Nois i noies, tercera gala d'Eufòria, les coses comencen a posar interessants de debò. Hi ha una cosa diferent, que és que just al començar la gala ja marxarà o la Natàlia o el Jan, i jo sospito que qui marxarà serà la Natàlia, perquè li estan posant a la pobrissona difícil, difícil. La meva preferida serà per sempre l'Emi, de moment estic en aquest moment vital, top 1 de, per mi, d'Eufòria, la meva preferida. A mi m'agradaria que ens sorprengués la Carla, perquè és que la veig així, uf, rígida, tal, no sé què, com una intel·ligència artificial. Tenim una mica de vida, Carla, podràs? La Sofia té una cançó de la Pink que és un hitarro, i no sé si és complicada o no, però a mi el que sí que em sembla és que una cançó tan heavy de xula i que a mi m'agrada tant, serà molt difícil poder-la fer i que jo digui m'agrada més que l'original. I l'eliminat d'aquesta gala jo crec que serà la Jim. Ho sento per la Jim, sempre li toca, però és que, no sé, la resta no veig que ningú pugui marxar.